ens hem quedat a la nostra ciutat fregant el travesser. A la zona de més al nord de Badalona sí que ha plogut una miqueta, però sobretot la tempesta molt violenta, molta calamarsa, molt de vent i molta pluja, amb un cel espectacular des de la nostra ciutat, s'ha quedat més cap a Alella, el Masnou, Premià o Mataró. Hem gravat unes imatges que donen fe de la virulència d'aquesta tempesta que s'ha desenvolupat aquesta tarda, ja diem, una miqueta més al nord de la nostra posició. Aquestes imatges són ja mirant cap al sud, cap a la banda de Barcelona ciutat, i com poden veure el cel estava molt més esqueixat. Però aquests núvols, amb aquesta base tan fosca i amb aquesta forma de cono, que indica que hi havia molta severitat, fins i tot com l'intent de formar un tornado en aquesta banda. No tenim constància que s'anés format de mànegues, però en canvi aquesta forma de con indica que hi ha molta turbulència atmosfèrica. Un cel espectacular, com poden veure amb unes imatges d'aquest núvol que es coneix com un Arcus, una tempesta que va avançant en forma com de... va donant com una mena de voltes i a més amb aquest color que denota la intensitat molt forta de la precipitació. En canvi a casa nostra, aquestes tempestes, aquestes formes de con no s'han donat, tot i que no se'n refin, perquè encara hi ha molts símptomes que fan pensar que aquestes properes hores hi haurà nuvolades destacables i algun ruixat. Les pluges, per exemple, a la nostra ciutat no han passat del litre per metre quadrat, o 1 mil·límetre, que és el mateix que litre per metre quadrat. També hem notat que les temperatures han davallat. Al migdia ha fet més fresc que ahir, 20 graus en molts barris. Fins i tot a la banda de la Salut no han passat dels 19. I la mínima s'ha mantingut sense canvis, de moment, 16 graus. Però és que aquestes temperatures a hores d'ara ja estan al voltant dels 15. Per tant, ara fa més fred que no pas a aquesta hora, a les primeres hores del matí. El vent, a més, s'ha reforçat en els moments de la tempesta. Aquesta tempesta literalment ha xuclat un munt de vent i ha arribat a cops de 45 km per hora. Un vent molt fresquet aquesta tarda. Si mirem les imatges del Meteosat, podrem veure la formació d'aquestes tempestes només a la costa de Barcelona. Com indicàvem ahir, s'ha format aquest reflux que diem, aquest rebuf, una zona en la qual hi ha molta més humitat i aquestes taques arrodonides, que són les tempestes que han descarregat exclusivament a la província de Barcelona i al sud de Girona, a la resta quatre gotes o sol a Tarragona. Si entrem ja en la previsió, doncs què ens diu el temps? Que ha de canviar radicalment, sobretot pel que fa al sol i també a la davallada de les temperatures. Demà, de fet, la temperatura mínima serà de 11 graus, farà fred demà al matí, fred per ser les dates a les quals ens trobem, i diumenge al matí també, 12 graus. En canvi, al migdia l'ambient serà agradable, però també unes jaquetes no estaran de més, perquè demà no passarem dels 18 graus i diumenge dels 21. Per tant, podem veure que diumenge farà més bonança, però vaja, 21 graus no és una temperatura pas molt calorosa. El que sí que s'haurà de tenir en compte és que demà i demà passat aquestes tempestes s'esfumen, literalment. Vindrà l'anticicló i tindrem aquest temps estancat. No hi haurà gairebé ni núvols. Pel que fa a la situació marítima, aquesta tarda estava molt remenada amb aquestes tempestes, amb aquests ruixats. Demà encara hi haurà una mica de maror, tot i que diumenge l'estat de la mar ja serà molt més tranquil·let cap a Marajol, però demà encara estarà una mica engrescat. Vent, demà, sobretot a la tarda, i ja el diumenge que girarà cap al sud-oest, cap a Llebeig, cap a Garbí. El diumenge una mica reforçat, arribant a cops de força 4, però igualment aquestes ràfegues invariables que hi ha hagut aquesta tarda en moltes zones de la ciutat degudes a les tempestes ja no es duraran tampoc ni demà ni demà passat. I a Catalunya demà i diumenge, 2 dies, per tant un cap de setmana ben plàcid i assolellat. Demà baixen les temperatures, gelades al Pirineu, i la nit de dissabte a diumenge les hi haurà a l'interior, però diumenge al migdia pujaran. I com podem veure, amb un cel ben asserenat, tot i que demà encara quedaran alguns núvols a l'interior de Girona o de Barcelona a la tarda i independentment cap al Pirineu. Per tant, podem veure que encara a les immediates hores alguns ruixats s'aniran produint a la nostra ciutat, però ja a partir d'aquesta propera matinada. I durant tot el cap de setmana el temps serà plàcid, però compte, força fresquet. Molt bona nit i molt bon cap de setmana.